Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui anem a parlar de futbol i de les incorporacions que han fet els diferents equips de la comarca de la Safor en este període de vacances, diguem, per als jugadors, però molt intens per a les direccions esportives. Però començarem amb l'última hora, com no, del Club de Futbol Gandia, que està a l'espera de rebre molt immediatament aquesta subvenció extraordinària de l'Ajuntament de Gandia, que en principi va destinada a la cantera. D'això estem més, parlem avui en Fem Esport. Comencem. Doncs el Club de Futbol Gandia ja està esperant rebre aquesta ajuda extraordinària de 29.500 euros que li va prometre el consistori gandià per les subvencions extraordinàries als clubs d'elit que disputasen competició nacional. Són 5 els clubs de Gandia que poden rebre o que van a rebre aquestes ajudes. Els dos d'atletisme, el Club d'Atletisme Saforteica i el Club d'Atletisme Gandia Alpesa, que els dos disputen la primera divisió nacional. També va rebre aquesta ajuda el Units pel Bàsquet Gandia. Ja sabem que la Lliga EVA és competició nacional, depèn de la Federació Espanyola de Bàsquet. També el rebrà l'Atlètic Club d'Alterofília, que, entre altres, fa aquesta competició de la Copa del Rei i també rebrà part d'aquesta subvenció extraordinària als clubs d'elit, i el Club de Futbol Gandia, que rebrà, com dèiem, aquests 29.500 euros per a, bueno, ajudar-lo en les diferents qüestions que tinga pendents el Club de Futbol Gandia, que no són poques, perquè a part de 120.000 euros que deu el club als jugadors i que són els que tenen paralitzades les fitxes federatives per a inscriure jugadors per a la temporada 2023-2024, el Club de Futbol Gandia té més deutes pendents d'esta temporada 22-23, com és, per exemple, el primer entrenador, que va a part del que ha tret AFE, l'Associació de Futbolistes Espanyols. L'entrenador va a part d'eixe deute, és a dir, ahir es sumaria. També està el deute amb el préstec, sobretot, que s'ha demanat aquesta temporada per a poder pagar el material i les samarretes del primer equip i de les categories inferiors. Ahir hi ha un deute al voltant de 50.000 euros. A part, també, un segon pago que deuen precisament de material. També està el deute amb el transport que ha utilitzat el conjunt blanc i blau tant per a juvenils com per al primer equip, i evidentment està també tot el que té a veure amb la cantera, tenint com a principal deute el que tenen amb els entrenadors de la cantera del Club de Futbol Gandia. Ahí estan rondant entre els 2, 3 i 4 mesos el que deuen als entrenadors, perdó, de la cantera. I en principi, estos 29.500 euros que han de rebre entre avui i el dilluns, perquè ja estan aprovats i signats per part del consistori Gandia, estos 29.500 euros que, repetisc, rebran entre avui i el dilluns, aquests diners en principi anaven destinats íntegrament a deixar a zero el deute que tenen en la cantera. Aquests 2, 3, 4 mesos que tenen alguns entrenadors, a més, també, de certs temes de material, etc. Per tant, aquests 29.500 euros no van a restar quantitat de deute que tenen els jugadors del primer equip, i per tant continuaran devent aquests 120.000 euros a la plantilla, que són els que tenen paralitzades les fitxes federatives. En principi, i pel que ha pogut saber la redacció d'esports de Fem Esport, no ha hagut un canvi d'intencions. Continuen anant directes a la cantera els 29.500 euros. De la resta, què és el que vol fer el Club de Futbol Gandia? Doncs bé, Libero Parry s'ha proposat el dia d'avui, este divendres 7 de juliol, com a data màxima per a resoldre el problema econòmic del club per si mateix. És a dir, què vol dir per si mateix? Doncs bé, vol dir no que vagi a posar-los de la seva butxaca, sinó que per si mateix trobar un inversor que puga fer que Libero Parry es mantinga en el càrrec de la direcció esportiva i econòmica del club, però amb l'ajuda externa d'un inversor o d'un grup inversor o d'una persona o d'una empresa que puga ajudar en aquest aspecte. Semblava ahir que la cosa estava molt prop. És més, sobretot després d'ahir, més que ahir, que la cosa estava molt prop de poder tancar-se. És més, Libero Parry havia donat, com dèiem, eixe, i ho hem dit durant tota la setmana, eixe límit
del dia d'avui, 7 de juliol, per a resoldre el problema. En cas de que es superara aquesta data de caducitat que s'havia autoimposat Libero Parry, la idea era buscar alternatives exteriors o externes, com és el cas, per exemple, dels brasilers, que així Salvador Marí també ens va posar una data de caducitat, el 9 de juliol, és a dir, este diumenge. Per tant, què venim a dir? Que en este cap de setmana, que serà completament intens per al club de futbol Gandia, per a Libero Parry i per a tot el que tinga que veure amb l'economia del club, s'ha de resoldre tot. Si arribem al dilluns sense respostes, sense solució per al club de futbol Gandia, podríem dir que estem abocats al fracàs. Podria sorgir algo, podríem ampliar algun plaç, però a priori, pel que es maneja en este mateix moment, si el diumenge a les 12 de la nit no es resol des d'alguna fórmula el problema econòmic del club de futbol Gandia, tindrem greus problemes i, com sempre, ho contarem així. Esta és l'última hora del club de futbol Gandia. Anem a parlar també de la resta d'equips de la comarca. Comencem el repàs amb els equips de la comarca de la Safor en futbol, en les diferents categories que encara que ja estan composades per part de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, i comencem el llistat de dalt cap a baix, no? Segons la classificació i segons la categoria. Comencem en la Lliga Comunitat. Ahí tenen el grup sud de la Lliga Comunitat, que serà la que dispute esta temporada la Unió Esportiva Tavernes, l'únic equip de la comarca de la Safor que este any estarà en Lliga Comunitat. Una Unió Esportiva Tavernes que, com ja saben, ja va anunciar al seu entrenador, a Tomaca, Edu Palomares, i que, sobretot, durant estos mesos ha anunciat renovacions, al voltant d'una desena de renovacions les que ha anunciat la Unió Esportiva Tavernes, però que a mitjans d'esta setmana ha anunciat el que és un dels fitxatges estrella d'esta propera temporada per al conjunt Bayer, dirigit per Edu Palomares, dirigit per Tomaca. Es tracta d'Àlex Pantoja. Ahí el tenen, jugador que la temporada passada va estar en l'Olleria, aquest equip gandià, podríem dir, de diferents persones de Gandia que estaven en l'Olleria i que este any recalarà en Lliga Comunitat. Ahí tenen de la Unió Esportiva Tavernes, de la mà de la Unió Esportiva Tavernes. Àlex Pantoja, un migcentre que té molta experiència en tercera divisió, també ha estat en regional preferent, este any guanyarà experiència en Lliga Comunitat i que serà un dels pilars fonamentals segurs per a la Unió Esportiva Tavernes en esta Lliga Comunitat. Parlarem en l'inici de la propera temporada de Fem Esport amb Tomaca, amb Edu Palomares, per a que ens diga també exactament quin és l'objectiu, si continuaran, jo crec que sí, com sempre, buscant estar a la part alta de la taula classificatòria per a buscar l'ascens a tercera ref, encara que este any la Lliga Comunitat està d'un nivell espectacular, com es demostra amb ixe, per exemple, l'Olleria, sense anar més lluny, el club de futbol Benidorm fent un equip d'escàndol, o el propi Unió Esportiva Tavernes. La veritat que els equips de la Lliga Comunitat d'este any són espectaculars i de segur que ens deixaran una lliga, bueno, que ens deixarà completament boixos a tots. També volem parlar de la primera federació, de la primera federació de futbol de la Comunitat Valenciana, que ve a ser, bueno, diguem, la regional preferent de la temporada passada, on tenim un únic representant de la comarca de la Safor, el Club Esportiu La Font. Ahí tenen el grup composat, el grup tercer de la primera federació. L'altre dia, sense anar més lluny, parlàvem amb Alberto Gregori, que este any tenen un projecte, diguem, més de gent jove, de gent de la casa. Per ara sols han anunciat renovacions, la d'Alberto Gregori, com els van contar a si mateixa, també, per una banda, la dels capitans. Tres capitans que continuaran un any més, com són Marc Fuster, Ferran Pastor i Lloreix Peró, i els tenen en les seues pantalles, d'esquerra a dreta, Marc Fuster, Ferran Pastor i Llorenç Peiró. Seguiran en la capitania d'este Club Esportiu La Font, però també s'han anunciat dos renovacions més, dos jugadors joves, com són Àlex Estruc i Omar, dos jugadors que seguiran també en la disciplina del Club Esportiu La Font. Veurem
ese objectiu d'estar mantenint la categoria, la permanència per part del Club Esportiu La Font en esta primera federació i per què no, si la cosa va bé, intentar somiar en l'ascens a Lliga Comunitat. Anem baixant de categoria i passem ja a la segona federació, on tenim un fum d'equips de la nostra comarca, com veuen en les seues pantalles. Un fum d'equips que veuen ahir, com és el cas del Portuaris, del Simat, de l'Oliva, del Benifairó, de la Valldigna, també el Bellreguard, el Real de Gandia, el Racing Rafael Cofer i els recient ascendits, com són el Safor Club de Futbol i la Unió Deportiva Beniopa de Cor Gandia. Anem per parts, si els sembla bé, i anem primer amb la Unió Deportiva Portuaris de Sarp, que a més d'anunciar algunes renovacions i també alguna incorporació, jo crec que el més destacat és el que tenen les seves pantalles, el cos tècnic. Ramon Rivero serà l'encarregat de dirigir l'equip com a entrenador i després estaran Guillermo Jimeno com a preparador físic i Jorge Moratal com a delegat. El trio, esta trilogia de persones amb experiència dins del futbol i amb molta experiència dins del barri Grauer i del futbol Grauer, que estaran encapçalant el projecte Grauer de la Unió Deportiva Portuaris de Sarp. També l'Oliva, que ja saben que els hem contat que estarà Tatín dirigint a la Unió Deportiva Oliva, doncs bé, s'ha fet amb un dels fitxatges estrella de la categoria, com és els germans Lucas, encapçalats per ell, per George Lucas, un jugador que junta Alfi, que també estarà en l'Oliva aquesta temporada, però George Lucas, un central que serà de lo milloret de la categoria en segona federació, un George Lucas que saben que té experiència en segona i tercera ref, que ha passat per equips de molt alta categoria i que estarà este any en l'Oliva. Ha estat molt tentat d'acabar en el Beniopa, però finalment està junt a Tatín en l'Oliva per a, sembla que este any en l'Oliva, intentar buscar l'ascens. Més equips, precisament, l'equip on podria haver recalat George Lucas i Alfi, la Unió Deportiva Beniopa, amb dos fitxatges estrella, com són Marius Mitu, un jugador també que ve per a donar-li molta qualitat a la Unió Deportiva Beniopa de Cor Gandia, i també el primer fitxatge de Tunde Xilon, que l'any passat precisament estava en Oliva i que s'ha recala en el Beniopa. També s'ha anunciat a Joe Mitcherson, i són els tres primers fitxatges d'una Unió Deportiva Beniopa de Cor Gandia que ja els puc assegurar que va recuperar a un jugador que va iniciar la temporada passada la temporada precisament en el Beniopa, que se'n va anar a preferent i que tornarà este any al Beniopa, junta, per cert, dos jugadors, i així va exclusiva, que la temporada passada estaven disputant també regional preferent i que este any els dos vestiran la samarreta blava i groga del Beniopa, i que demostraran també que el Beniopa este any tindrà molt de nivell en esta segona federació. També el Real de Gandia ha anunciat nous jugadors, va anunciar fa unes setmanes, fa uns dies, que Ángel Ayón serà l'encarregat del primer equip, i un dels fitxatges estrella d'esta temporada també, un jugador de preferent, que arriba des del Club Esportiu La Font, Matoses, que arriba junt a Toni Peiró per a estar este any en el Real de Gandia. Més anuncis, també, d'altres equips de la nostra comarca. El Bellreguard, que ha anunciat que Joan Barber serà l'entrenador esta temporada, que puja del juvenil i serà l'entrenador del Club de Futbol Bellreguard en esta temporada 2023-2024, junt a 14 jugadors ja confirmats entre renovacions i incorporacions. 14 jugadors confirmats. Segurament siga l'equip que més jugadors tinga confirmats ja a aquestes altures de la temporada per a la 23-24. Al igual que, per exemple, el Racing Rafael Cofer, que teníem el dubte si desapareixia o seguia una temporada més, i amb Alfredo Bataller al capdavant, ahir el tenen, Alfredo Bataller serà l'encarregat de portar al Racing Rafael Cofer esta propera temporada en segona federació, junta per ara una mitja dotzena de jugadors confirmats, i a poc aniran anunciant-se més. Estos són
els anuncis i les novetats del futbol regional de la nostra comarca en Primera Federació, en Segona Federació i també en Lliga Comunitat. Fins així tot el que ha donat de si este FM Esport. Si hi haguera alguna novetat relacionada, sobretot evidentment, amb el Club de Futbol Gandia, estiguin ben atents a les nostres xarxes socials, en @deportesgandia en Twitter o en la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, perquè ahir els ho contarem tot al detall. Nosaltres es despedim, espero que disfruten moltíssim d'este cap de setmana, nosaltres també intentarem fer-ho, i tornem el dilluns amb més FM Esport, així, a Telesafor. Molt bon cap de setmana i fins al dilluns.